Volia començar amb una qüestió prèvia Deputat. que guarda relació amb un activista de la sanitat pública del Baix Llobregat, de la Tamara Carrasco, de Viladecans, que avui ha deixat de ser una assenyalada com a terrorista, com a mínim des d'un punt de vista legal, i s'ha vist que ni tan sols hi havia delicte. Avui, per la Tamara, tant de bo comenci una nova vida en relació amb allò que sempre ha estat un activista pels drets nacionals, però també pels drets socials. Era de rebut començar així avui la nostra intervenció. També hem de començar, si parlem del ple monogràfic de sanitat, i després del que ha passat i està passant en relació a la crisi de la Covid-19, en posar en valor el sistema sanitari públic. I em perdonareu, però penso que podrem fer una mica millor la intervenció sense mascareta. Posar en valor perquè és l'únic sistema sanitari que garanteix o pot garantir per igual Atenció sense anar a mirar la butxaca i sense anar a mirar la targeta de crèdit. I això únicament ho pot fer el sistema sanitari públic. No podem dir el mateix del sistema sanitari privat que en la crisi de la Covid, i a dia d'avui també, doncs en alguns supòsits neguen en criteris purament econòmics, si pots pagar bé i si no pots pagar no tens assistència sanitària, i en d'altres fins i tot quan gestionen serveis públics, com vam veure en les residències de gent gran encara estem esperant que puguin donar resposta i van desaparèixer. I ho diem així, desaparèixer. Reconeixement també per tots els treballadors i les treballadores. El que van fer durant la crisi de la Covid-19 va molt més enllà del que és feina o treball. Va molt més enllà del que és un lliurament professional. És una altra cosa el que han fet els treballadors i les treballadores del sistema públic. Malauradament, i ho diem amb màxim respecte, nosaltres pensem que des del Departament de Salut no s'està de l'alçada. I mirem, també volem deixar clar, no es tracta de si consellera sí, consellera no. No es tracta d'una persona, ni tan sols estem qüestionant de què es treballi o no es treballi, nosaltres no hem qüestionat això. Es tracta de no poder modificar el que és un determinat model de gestió del sistema sanitari públic. I des del de grup de govern que gestiona el departament no s'ha qüestionat en cap cas un sistema on cohabita la gestió pública i la gestió privada del sistema sanitari públic. Com podríem definir tot això? Doncs per nosaltres és confusió i opacitat. Confusió per què? Mirim, empreses privades que gestionen allò públic, els serveis públics que es gestionen espais privats i espais públics on venen les empreses privades a fer negoci. Tot això és el que genera un confusionisme d'interessos, portes giratòries, facilitadores de corrupció. I quan diem portes giratòries, posem nom i cognom. Vam dir noms i cognoms, podríem dir antics titulars del sistema sanitari públic, que avui són responsables de Mutuam. Vam dir seus noms i cognoms i, per tant, no cal repetir-ho. I quan diem corrupció, doncs miren, ens obliguen potser a dir presumpta corrupció, reservant o preservant el dret a la presumpció d'innocència, però hauríem d'anar a Innova, on nosaltres, on les nostres companyes de la CUP de Reu denuncien, i d'altres ens situen com a processats o com a processades. I quan parlem d'opacitat, consellera, mirin, li fem una pregunta molt senzilla. Ens pot contestar demà, per exemple, o el divendres, quan costa una visita, quan costa pel sistema públic, una visita a la xarxa pública de primera visita de pediatria a través d'un hospital de gestió privada, quan costa? Digui'm, quan és el cost? En su concreta. I després ens contesta també quant costa la mateixa visita feta ara, primera visita per en el mateix hospital, de manera telemàtica o telefònica. Si podem saber això demà mateix, doncs potser no és tan opac el sistema. Si no ho podem saber i ens explica que tot és molt complex, que són diferents variables, doncs nosaltres continuarem pensant que es tracta d'un sistema absolutament opac. I quan parlàvem de sistema també li fem una altra pregunta, consellera. Aquí s'ha parlat abans de sociovergència. Ens pot dir en és es diferència la gestió que ha fet Esquerra en quant a model del que ha estat històricament la sociovergència sanitària? Expliqui'ns quina és la diferència en el model de gestió, si en tenen alguna o si no en tenen cap. I mirin, nosaltres ens som molt conscients de que som l'únic grup parlamentari, en el nostre cas subgrup, que apostem per una, eh, un sistema sanitari 100% de gestió públic, també de provisió, per suposat de titularitat. Però pensem que com a mínim el que ens diuen les dades del CEO és que únicament hi ha un 22% de catalans i catalanes que pensen que la gestió privada és millor que la pública. Això no ho diu la CUP, ho diuen els catalans i les catalanes. Per tant, hi ha un 78% que pensen en un sentit contrari. Si parlem també de model, els hem de dir que encara amb el seu model hi ha d'altres formes de gestionar. I altres formes de gestionar passen indubtablement, primer, per més finançament. I més finançament per dedicar-ho a primària, per una banda, a condicions de treball, per una altra banda, i a reduir les llistes d'espera. I mirin, si parlem, ara que avança aquesta legislatura, de llistes d'espera, ens hauran d'explicar algunes coses. Dues coses, fonamentalment. Octubre del 2018. El grups dels Comuns explicàvem que hi havia un compromís arrencat al govern per un decret de llistes d'espera i que reduiria les llistes d'espera en intervencions quirúrgiques, en visites especialistes i en proves diagnòstiques. Dos anys després, algú abús, ha vist el decret? Nosaltres no. Però el mateix modus operandi es repeteix al desembre del 2019 quan el grup dels comuns ens anuncia que hi ha un nou acord per un decret que permetrà, a més, que ells aprovin pressupostos i que significarà la reducció de les llistes d'espera. Després, l'1 de febrer, van descobrir que no era ben bé la reducció de les llistes d'espera perquè la consellera el que va parlar va ser d'un decret d'accessibilitat que el que suposava que per la capçalera poguessin tenir la visita en 72 hores que era trencar els consensos d'aquest Parlament que sempre s'havia defensat les 48 hores per l'assistència sanitària a la capçalera. I que a la vegada també que es pogués traslladar com un èxit polític allò que és una derrota social, que hem d'esperar fins i tot 72 sueles per l'assistència sanitària i la carcerera, ens semblava que no era bé rebut. Més enllà que en algunes zones del país això ho significava avançar i també ho volem reconèixer, per suposat. I si això era un exercici complicat el que han fet sobre les llistes d'espera i els no decrets, sempre anunciats però mai fets efectius, també van fer màgia en explicar els pressupostos de sanitat 2020, els més socials de la història. Els més socials de la història significaven que eren inferiors als del 2010. Amb 200.000 persones més al sistema, catalans i catalanes, i amb una població més envellida. El més social de la història el que significava és que l'Institut Català de la Salut el 2010 tenia 2.915 milions de pressupost i el 2020 2.865. milions en 200.000 persones més, i que a la primària es dedica un 16%, o com vostès volen dir, un 21,7%, però en tot cas, insuficient. L'altre element fonamental, condicions laborals. Mire, consellera, en dos anys és difícil haver tingut quatre vegades. Una de General, al sector, una altra de Metges, una altra de MIR i una altra de Transport Sanitari. Difícil, però s'ha concentrat en aquesta legislatura. Transport Sanitari. Posi'n a les adjudicacions, ja que no senten ni comparteixen amb la CUP que hem de recuperar la gestió pública a les adjudicacions, conveni col·lectiu del sector o per les mateixes funcions, conveni col·lectiu del SEM. Ja està. I evitem un problema per als estudiadores. Nosaltres volem la recuperació de serveis, això sí. I ara, per cert, ens semblaria, si no ens equivoquem, que 9 d'octubre una nova vegada. Que no li atribuïn a vostè, per cert. Si la patronal no paga un complement, en aquest cas, com a mínim, nosaltres volem tenir la cautela de encara no atribuir-li a vostè. Però la, la solució pot passar pel seu departament, també. Metgesses, li dèiem en el seu moment, en compte que arribàvem a un acord no significa solucionar un problema. I hem de dir que ha estat així, no s'ha solucionat el problema. Un acord que molts vam qüestionar, que des del punt de vista de legalitat tenia febleses, però nosaltres no l'ataquem per això, ja ho va fer el Tribunal Sobrer de Justícia de Catalunya. Ho ataquem perquè no ha solucionat el departament ni tan sols allò que es plantejava dins de l'acord. I en tercer lloc, ells i l'ESMIR. MIR. Miri, consellera, estem parlant de metgesses milioristes. Aquesta és la realitat. Però dona la sensació que la consellera, aquest tema, com si no li interessés, com si no anés amb vostè i com si no tingués part de la solució. I nosaltres volem pensar que vostè és part essencial de la solució. No diem del problema, però sí que creiem que és la solució necessària que hi hagi treballadors i treballadores que demanin descansar 12, 12 hores entre jornada i jornada, que demanin tenir 36 hores de, de descans en jornada setmanal, que demanin no treballar més de 48 hores i que demanin una mica més de formació, és que em sembla que ens és de rebut. I així totes les condicions dels treballadors i treballadores del sector sanitari. D'una manera general, li tornem a demanar que recuperi el 5% que van perdre els treballadors i treballadores o que els van robar el 2010, però pensem que és una situació generalitzada. I una reflexió una mica més de fons, Quina societat tenim quan no cuidem ni aquells i aquelles que han de cuidar de la nostra salut? Un sistema malaltís que fa emmalaltir la societat. Aquesta és la realitat que tenim. I quina realitat vam tenir a partir d'abril del 2020? Nosaltres volem reconèixer que controlar els efectes de la Covid-19 eren complexes. Això ho volem reconèixer. Però volem introduir una altra premissa, que és que era la situació de debilitat del sistema sanitari públic va provocar el seu ràpid col·lapse, que és una altra anàlisi per nosaltres absolutament vàlida. 061, que es va convertir en un malson desesperant per catalans i catalanes, treballadors i treballadores del sistema sanitari sense EPIs, sense mínim material sanitari, manca de respiradors en alguns moments al límit, manca d'UCIs, fins i tot de llits, això era el que teníem. I, consellera, nosaltres tenim dubtes i li volem traslladar com a pregunta de si, si tinguéssim una situació de crisi sanitària com la d'abril-maig del 2020, si estem preparats o preparades, o si el nostre sistema sanitari està preparat o preparada. Nosaltres pensem que no, però ens agradaria que contestés això també la consellera. I alternatives. 10 de març, nosaltres anàvem al Palau de la Generalitat amb vuit propostes concretes que els hi vam explicar en aquella reunió. I la primera era enfortir la sanitat primària, l'atenció primària. Què va fer el departament? Doncs tancar caps i allò que anomenen consultoris locals. Nosaltres després els demanàvem gestioni col·lectivament i des de la titularitat recursos públics i privats. Passem el control de la privada, que tenim una crisi sanitària. Una resposta sorpressiva, la consellera ens diu que ja no hi ha sanitat privada i el que van conèixer després no era únicament que no hi havia sanitat privada, sinó que vostè estava preparant un decret perquè aquells que gestionen de manera privada poguessin tenir garantits 40.000 euros quan gestionaven altes d'UCIs derivades de Covid-19. Nosaltres li demanàvem PCRs massives i serologies massives. I la resposta que feia el govern, suspenia el pla Orfeu i, per una altra banda, un contracte amb una empresa privada de 4,5 milions. Nosaltres li demanàvem més primària per fer el seguiment i la resposta del govern anava amb un contracte de 18 milions d'euros a Ferrovial que s'ha demostrat que ha estat nefast, que no ha funcionat des del primer moment i que ha estat un fracàs. I mirin, vostès parlen d'independència i la gestió dels nostres serveis públics la fan negant sobirania a través de la gestió d'empreses privades que fins i tot alguna de les mateixes s'ha manifestat contrària als drets democràtics del nostre poble. I en comptes de construir drets col·lectius, vostès, atenció als drets individuals. Mirin, nosaltres no estem en contra de distància, mans i mascareta. També estem a favor. Però això ha d'anar acompanyat de mesures col·lectives i d'anàlisi de classe. Distància. Què significa distància quan ningú ens garanteix en el transport públic distància? I no responsabilitat de la llenitat, també volem dir, alguna sí, té responsabilitat sobre el transport públic, de de Barcelona i de l'Estat. Mans a les cadenes de muntatge, la de treball apareix on apareix, es garanteix a les cadenes de muntatge que es puguin rentar les treballadors i les treballadores de les mans. I mascaretes, volem provocar una altra reflexió, comencem a tenir catalans i catalanes que després de la primera mascareta gratuïta no veu que la seva economia pugui assumir canviar de mascaretes com s'hauria de fer. I, per tant, també hauríem de recuperar en el que primer moment o en el segon moment es va donar de distribució massiva de mascaretes, sobretot per aquest 20% de catalans i catalanes que es troben al llindar de la pobresa. I recordarà la consellera, i si no li volem recordar, que nosaltres treballàvem una altra trilogia de resposta. Davant de la distància, nosaltres els deien, també proximitat, que són els centres d'atenció primària i l'actuació preventiva davant de les mans, nosaltres els diríem cap, que significa dues coses, cap planificació i cap centres d'assistència privària. I davant de la mascareta, que diem que ens tapa la cara però també estem d'acord, anem a veure més a través de PCRs massius. Nosaltres li hem plantejat també des del primer moment un pla de xoc, més finançament, internalització de serveis, enfortiment de la primària, més contractació de treballadors i treballadores, millores de les seves condicions laborals i recuperació de la visita presencial, no en el primer moment, sinó en el moment en què es va deixar de fer. Però també hem fet una altra cosa, consellera, que és dir-li tot això d'on sortia. I per nosaltres no ha de venir de la hipoteca que ens posarà la Unió Europea si acceptem determinats cales, perquè això ho acabaran pagant les nostres netes i les nostres filles. Això ha de venir, ho hem assenyalat, més tributació de grans fortunes, de grans empreses i d'aquells que ingressen més de 60.000 euros. Vostès aquí, el 24 d'abril, votaven en contra d'això. Ha de venir d'aquí, perquè estem en una situació de crisi i que té una millor situació des d'un punt de vista econòmic, ha de ser solidari i solidària a la societat o amb la societat que viu. Quina és la seva resposta? Doncs sorpresa, ningú s'ho havia imaginat mai. Una comissió interdepartamental i un document realitzat per una comissió d'experts. Això segurament no ho havia pensat ningú mai. I nosaltres li hem preguntat, consellera, i li tornem a preguntar, vostè assumeix aquest document sí o no? I li fem dues afirmacions del document, perquè ens digui si les assumeix o no. Generar una aliança amb organitzacions públiques, món local, empreses i sector no lucratiu amb un comitè mis i interdisciplinari per prendre decisions consensuades. Vostè no prengui les decisions, ja la prendran les empreses. Segon punt que li referim literalment. Establir mecanismes per possibilitar la contractació per part d'atenció primària de pobles complementàries i primeres visites d'atenció especialitzada. La privatització de la primària em contestarà avui, consellera, i mirin, potser no ens vol contestar a nosaltres, si bé la resposta que volem no és pel nostre grup, la resposta que volem és pel sistema sanitari català. Gràcies, diputat. A continuació és el torn del subgrup parlamentari del Partit Popular de Catalunya. I de